Em llevo i m'abrigo amb un raig de sol. I em cofo i clenxino amb pintes de sol. Qui em digui bon dia, li donaré el sol. Benvingudes i benvinguts a l'acte de cloenda de l'any Palmira Jaqueti. El Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, a través de la Direcció General de la Cultura Popular i Associacionisme Cultural, ha impulsat la celebració de l'any Palmira Jaqueti. La Palmira va néixer al barri del Poble Sec de Barcelona el 21 de setembre del 1895 i va morir en un malaurat accident de cotxe als Monjos un dia com avui, el 8 de maig del 1963. Gràcies al suport dels seus pares va poder desenvolupar les seves aptituds naturals que l'encaminaven a l'estudi, la música i la poesia en una època en la que, com a dona, era difícil ser escoltada i valorada fins i tot en el món intel·lectual i cultural. Al igual que altres dones, com la Caterina Albert, amb qui va treballar, també va haver de publicar els seus inicis sota un pseudònim, P. Castellvell. La dimensió de Palmira Jaqueti abasta aspectes tan diversos com la literatura, la composició, el folklore, la docència, la investigació i, per suposat, la seva vàlua humana. La Palmira tenia molt clares les idees al respecte del saber i va posar en debat allò que pensava que era útil, vincular la teoria a la pràctica real. Ensenyar alhora que educar. Aquest va ser el seu llegat, el que va deixar als seus alumnes i a tots els que la van conèixer. La seva capacitat de transmetre amb les seves creacions paisatges i sentiments són com a gotes de mel que ens fan la vida més dolça. Amb el poema amb el que hem començat aquest acte, Bon dia, és un cant a la vida i una demostració de la seva generositat. Qui em digui bon dia, li donaré el sol. Només dient-li bon dia, ens donava el sol. Gràcies, Palmira. Aquest poema, al igual que els que anirem compartint durant aquest acte, formen part del llibre que teniu entre les mans, L'estel dins la llar. Aquest llibre va ser publicat el 1938 i ara torna a veure la llum. Un llibre on podem sentir el seu profund amor pels infants i com mitjançant feines domèstiques com ara planxar, cosir o fer la bugada, ens descobreix els seus anhels, les seves pors, les seves lluites internes i també la seva fermesa quan, per exemple, al final d'un dels seus poemes ens diu «I duc la planxa a la mà per planxar el món quan em giri». Tota una declaració d'intencions. Seguim amb un altre dels seus poemes. Diu així. Ara mateix m'he llevat. Alço els llençols, voladissa de veles. L'aigua ja canta en cristalls de beutat i en fredes pon a Magella. Ara mateix m'he llevat. L'aigua em vesteix de cançons i de perles. Dintre els seus plecs duc un goig tan folgat que d'un nou cant sento el créixer. Ara mateix m'he vestit nova en la llum que em senyava un nou dia. Duc l'aigua fresca, cascades al pit, aigua de joia vessant-se. Ara mateix he nascut dia, nou dia donant-se en llum blanca. Canta la llum d'immortal joventut, pren-me el teu cor de les blanques. Palmira ens ha regalat petites joies. Un dels textos publicats a la revista Marinada l'any 22 ens diu «Quan la rosa vermella s'esfulla de sobte, cau tota sencera. Els pètals de vellut al matí són piquets plens de rosada. Si ve un cop fort de vent, se'n tornen ales, però si ve la pluja,
de vent amb vaixells. Tenim amb nosaltres a la Maria Àngels Blasco. És la directora general de Cultura Popular i Associacionisme Cultural, impulsora de l'Any Palmira Jaguetti, que ens dirigeix unes paraules. Sisplau. Directora de l'ESMUC, Núria Santpere, moltíssimes gràcies avui per acollir-nos aquí en aquest acte de cloenda de la Palmira Jaguetti. Distingida família, comissària de l'any, comitè científic, equip de la Direcció General de Cultura Popular, amics i amigues que ens heu anat seguint al llarg de tot l'any. Arribem al final de l'any Palmira Jaguetti i ho fem just a l'Escola Superior de Música de Catalunya, un lloc ben significat per la rellevància que la música va prendre en la vida de la Palmira. Al llarg de l'any hem pogut constatar que no ho sabem tot sobre ella i la seva obra, perquè era molt polifacètica i va cultivar molts àmbits del coneixement, però en tots ells va procurar poder transmetre l'estima per la terra, per la natura, per la llengua, per la música i per la docència. Aquest Sant Jordi presentàvem el llibre de poesia Em lliga la beutat de cada flor, un recull de poemes, molts d'ells inèdits, editat per la Universitat Rovira i Virgili i a cura de la comissària Carme Oriol i també professora de la universitat. La Montse Palau, en la presentació, ens deia just ara que s'acaba l'any Jaguetti, l'hauríem de tornar a començar. I és que endinsant-nos en la seva obra hem conegut una escriptora i poetessa que desconeixíem i de la que encara ens queda molt, molt per aprendre. Sincerament, creiem que els objectius i la missió com a Departament de Cultura que ens van plantejar a iniciar aquest any commemoratiu s'han anat complint i ens ha permès descobrir una dona valenta que s'aixecava amb força davant de qualsevol adversitat. El treball per difondre la seva obra i col·laboració en la construcció cultural del país ha estat molt coral. Hem comptat amb un equip de persones que s'han endinsat en la seva obra i com més explicàvem qui era la Palmira, ens adonàvem que tothom quedava enamorat d'ella. Podem dir que Palmira Jaguetti ara és un referent també per a tots els catalans. El temps, les guerres, la malaltia i sobretot també el fet de ser dona la van silenciar massa. Ara però tenim a les mans tres edicions noves. L'Estel dins la llar, que avui presentem, Em lliga la beutat de cada flor, el poemari del que us parlava, i el catàleg de l'exposició Llum a l'ànima. Ens queden també dos espectacles lligats a la seva música i la seva poesia i la seva persona, més de 40 articles a la premsa i a les revistes especialitzades, artistes recitant els seus poemes, un web amb extensa informació i gràcies a la generositat de la seva família, la digitalització de part del seu fons. La Palmira va tenir amistat amb grans noms de la cultura, músics i escriptors, amb qui s'intercanviaven cartes, poemes, músiques. Queda, doncs, molta feina encara per fer. Per això, avui, que acabem l'any institucional, demanem a totes aquelles persones que han conegut per primera vegada o s'han endinsat en l'obra de la Palmira que en facin treballs de recerca. Els músics i els cantants que interpretin la seva música i, en definitiva, que difonguin allò que ella va cuidar, la paraula, la llengua, les cançons, les tradicions i l'estima pel país. Només em resta agrair a tots els que d'una manera o altra han col·laborat en el projecte, la dedicació i l'esforç en un any marcat per la pandèmia, però que aquest no ha estat motiu per aturar l'activitat. A la comissària, per l'excel·lent treball que ha fet al llarg de tot l'any. I em resta també expressar el desig que tot el que hem construït quedi com a testimoni i exemple de la voluntat d'una colla d'homes i dones que també en temps de moltes dificultats com ara volien ajudar a construir culturalment el país. Moltíssimes gràcies a tots. Thank you.
Faig la bugada el dilluns, que el joc de l'aigua m'agrada. Rento perquè és un somrís de net al cap de setmana. Rento per fer el viure clar dintre la robeta blanca. Duré un ram de sol al pit amb la roba ben rentada. El goig ja canta en sentir les ales fines de l'aigua. Rentaria tot el món com a roba ensabonada. Rentaria el mateix sol que fa barquetes de plata. L'encovellaria al fons perquè es fes més blanc encara. I ara rento un mocador que jo mateixa brodava, tan petit per d'un estel, mentre sigui net ja basta. I prou, fins l'altre dilluns, que colliré una altra branca de llorer per donar olor quan se'm dregui la bugada. Cuso, que em plau de cosir sola amb el somni. Cuso una mica de mi en cada cosa. L'agulla fa el punt petit, paraula curta. I arribo que em punxo el dit sense paraula. Cuso un mocador d'allí, somni, no em deixis, amb un brodat sense fi de ter perible. I sempre aniré teixint roses de somni, sempre cantant i cosint vora la porta. I quan amor trucarà amb llum de rosa, duré la vida a la mà, tota brodada. El 1923, la Palmira publica Tavió del foc de febrer, on trobem altres petites joies com aquesta. Les fulles tremolen i s'estremeixen, el camí és tou virulat, els peus s'enfonsen amb delícia, el fullam es trenca, el vent endevé foll i se l'endú. El bosc, després de ploure, és nou, tot és quiet, els pardals no diuen res. Tenim amb nosaltres a la Carme Oriol. Carme, gràcies per venir. La comissària de l'any, Palmira Jaqueti. Ella, més que ninguna de nosaltres, podrà parlar-nos. Gràcies. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. L'Estel dins la llar. Aquest és el nucli d'aquest acte de cloenda de l'any Palmira Jaqueti, juntament amb els acompanyaments musicals que s'intercalen amb aquesta lectura de poemes. El llibre és un petit i deliciós poemari, és aquest que heu recollit a l'entrar, publicat el 1938 en plena Guerra Civil per Edicions Oasi. Conté 31 poemes i dues il·lustracions. La primera, que hem vist projectada, és la reproducció d'un retrat de Palmira Jaqueti fet pel pintor Francesc Domingo i Segura, amb una dedicatòria a la Palmira, un homenatge. La segona, que acompanya el poema Bugada, que l'hem vist abans, és un dibuix de l'il·lustradora Clotilde Cirici Pellicer. El llibre va rebre molt bones crítiques a l'època. En van parlar l'Anna Murià, Rafael Tasis, Osval Cardona, Ramon Vinyes i Josep Lleonard. Actualment també n'han parlat el Jaume Corbera, la Montserrat Palau i la Carme Rubio, entre d'altres. De les seves impressions, de les impressions de tots ells, n'he extret uns mots. El llibre, el poemari Estel dins la llar, porta acompanyats aquests noms: musicalitat, vitalisme, optimisme, ingenuïtat, simplicitat, sensibilitat, frescor, poesia de la quotidianitat, personal, juganera, emotiva, lluminosa, amb influència de les cançons populars. Aquests són alguns dels mots extrets d'aquestes crítiques i d'aquests estudis. En paraules de l'escriptor Rafael Tasis, el llibre és un estel que resplendeix i que il·lumina les menudes aventures quotidianes, que dona ales al somni, porta acompanyats entre cants i músiques primaverals, l'amor ignot. I l'escriptor Ramon Vinyes deia: admirable sensibilitat la de Palmira Jaqueti,
Costaria trobar en la nostra literatura un so tan immaterialment dringant com el seu, dringar mut de llum, claror harmoniosa de somni. Finalment, la mateixa Palmira qualificava de fresca i juganera la poesia que escrivia en aquests anys. Totes aquestes valoracions tan positives ens porten a refermar-nos en el convenciment que recuperar la poesia de Palmira Jaqueti és una necessitat. Avui n'hem fet un pas. El mes passat en vam fer un altre, com deia la directora general, amb l'edició del llibre En lliga la beutat de cada flor, poesia escollida de Palmira Jaqueti, de Publicacions URB, un llibre que conté poesia publicada i inèdita, un total de 273 poemes escrits. Fixeu-nos que amb l'Estel dins la llar, en forma de llibre, n'havia publicat 31, és a dir, que hem fet un pas bastant endavant en el sentit de donar a conèixer la seva poesia. Aquests 273 poemes els va escriure al llarg de molts anys, entre 1920 i 1960. Amb aquestes passes, propiciades per la celebració de l'any Palmira Jaqueti, hem volgut posar el punt de mira en la seva obra de creació, en la seva obra de creació poètica, amb el desig, avui que fem la cloenda de l'any, que aquest només sigui el punt de partida perquè els estudiosos s'interessin per la seva obra i els editors apostin per publicar-la. Li devem. Moltes gràcies a tothom per ser aquí i un agraïment molt especial als familiars de Palmira Jaqueti, tres grans dones que també trobem aquí assegudes darrere la segona filera. També als companys, molt especialment un agraïment als companys de la comissió científica, Joan de la Creu Godoy, Salvador Revés, Josefina Roma, Maria Àngels Subirats, Quim Manyós i Esther Navarro. Sense ells no haguéssim pogut fer tantes coses. Moltes gràcies. La roba per planxar, la meva robeta blanca. Planxo pel goig de cantar en una mar tota blanca. Planxes al voltant del foc el vol del meu cor que crema. La barca va a poc, que una arruga li vol tema. Planxo un desordre arreolit dintre la panera humida. Planxo una gira d'oblit per abrigar-hi la vida. I la planxa va solcant llims de boira en cada randa per la roba i pel meu cant, quin armari de xicranda. La tarda s'ha perdut el cor de la roba blanca, només cantar se m'acut per fer-li la son més blanca. Tinc l'ànima per planxar i un cant de mel i de lliri, i duc la planxa a la mà per planxar el món quan em giri. Faig ganxet al pendís de la tarda, vella la flor de marduix, vaig teixint-hi un enyor que retarda mostrar-me el seu dibuix. Pilanets, cadeneta i passades amb tavió de portal fan a créixer i escorre besades els somnies del rodal. Vaig fent punta i la tarda s'inclina a veure l'onda que creix, voldrà haver-ne la mostra tan fina com una cua de peix. I la tarda, abocada a la punta, vol copiar tots els punts, però el meu somni que els munta, ha escorregut tants de punts que la tarda es perdia en la mostra i el somni amb nau de cristall i els estels m'han teixit un nou sostre i ara en trec mostra el mirall.
Cantant, cantant, ve el dilluns, cap de setmana. Feines i somnis van junts, que la cançó s'encomana. Vent i sol pel meu dimarts, bugada estesa. Branca florida de l'arç, vesteix de sol manuesa. Dimecres d'or i d'argent, roba planxada. Tinc un amor que s'encén rere la porta ajustada. Obre'm els braços dijous, torno a ser nena i tots els dies són nous i un vaixellet se m'emmena. Divendres llarg de passar, què sergiria? L'hora amb el somni se'n va, l'agulla vola i fa via. Dissabte ja i tot per fer, que demà és festa. Quina cançó cantaré, que amb la cançó vaig més llesta? I ara un cant nou més pujat, sol de diumenge, i a cada sol un albat que s'hi repenja. Trena de dies i cants, nua les vides de tots els dies germans. Quin serà l'últim que amides? Sampere, directora general de l'ESMUC. Si es va. El cap de setmana passat anàvem amb la botega d'òpera al Liceu a rescatar una òpera de Carles Veguer. Dilluns anàvem al Casino de l'Aliança del Poble Nou amb la copla de l'ESMUC a interpretar les músiques que s'havien fet per les pel·lícules del Segundo de Chomón, del qual també celebrem aniversari i que la Filmoteca ens va deixar projectar al mateix temps que la copla tocava. Dimarts estrenàvem les obres que els nois i noies que estudien composició a l'ESMUC presenten per acabar la seva carrera juntament amb el Premi Joan Guinjoan. Dimecres estrenàvem l'exposició dedicada a Robert Gerhard i la copla interpretava una de les dues sardanes de Robert Gerhard. Dijous, un dels membres de la comunitat de professorat i d'investigadors de l'Escola Superior de Música de Catalunya anava al Festival Artifícia a mostrar què s'està estudiant amb intel·ligència artificial per poder extreure de les maneres de crear dels nostres creadors que puguem, a través de la intel·ligència artificial, poder-hi dialogar amb els nostres intèrprets d'avui. Ahir, divendres, parlàvem amb el director del Cor de Música Tradicional per pensar què farem amb el cançoner amb Maria Àngel Riu, amb el cançoner popular de Catalunya l'any que ve, quines persones dedicarem a imaginar quina feina de recerca i d'interpretació farem. I avui estem aquí celebrant aquesta cloenda de l'any Palmira Jaqueti. Segurament heu dit molt més del que puc dir jo, però per nosaltres, per l'ESMUC, és una de les dones essencials. Per pedagoga, primer de tot, per nosaltres. Per poetessa, per dona de lletres, per creadora, en definitiva, i per investigadora. De fet, us dono una primícia, que és la Biblioteca de Catalunya regirant els papers de Joan Guinjoan ha trobat
un poema de Palmira Jaqueti i no sabem si és que Guinjoan pensava utilitzar-lo com una de les seves noves obres. Veurem en l'estudiar els papers si trobem alguna cosa més en aquest sentit. Ja veieu que per nosaltres ha estat aquesta setmana, com moltes altres, una setmana dedicada a les creadores i als creadors que són els protagonistes de la nostra feina a l'ESMUC. No puc per més que donar gràcies al Departament de Cultura, que, com deia la directora general, ha considerat que l'ESMUC és una aliada. És una aliada, és la institució aliada per conservar, per fer créixer, per investigar i per difondre el nostre patrimoni musical català. Haig de donar les gràcies també als que sou aquí o als que ens veieu a través de l'estreaming per disfrutar d'aquesta sensibilitat, d'aquesta proximitat, d'aquesta sublimació de la quotidianitat que Palmira Jaqueti ens fa sentir tota l'estona. Haig de donar gràcies també al professorat que utilitza aquests materials per fer créixer les competències dels nostres estudiants. Haig de donar-los les gràcies també per mirar que les seves classes siguin com les que descriuen els alumnes de Palmira Jaqueti, acolorides, imatjades i plenes de vida. I haig de donar gràcies a l'alumnat, no només a l'Adrià, sinó als que veureu després, per deixar-nos travessar-vos amb el patrimoni. Estem segurs aquí a l'escola que aquesta exposició continuada al nostre patrimoni us farà reconèixer la creació com una manera d'entendre els valors i la pròpia identitat. I estem segurs que aquesta exposició continuada us farà ambaixadors d'aquest patrimoni musical català allà on desenvolupeu en el futur la vostra vida professional. No puc per menys, però, que agrair a la Guillermina i a totes les dones de la Palmira Jaqueti que ens hagueu deixat compartir amb tanta generositat el seu llegat. Gràcies. Meu, oh taronja de Déu, i un formiguer d'infants fossin tots xics i grans i de tots fos la mare, sempre tindria lloc per un encara. I aniríem cantant que ningú no es fes gran i fora un món feliç, gronxant-se en un somrís, si tot el món, com meu, pogués donar a tothom, tot meu, tot teu. Salto i ballo i em barallo amb una espurna de vent. I així la vida vaig fent. Correria nit i dia cantant a cavall del vent i que em raonés la gent. Per una fulla es malesbulla que també l'encalça el vent rampellut d'enteniment. I ara pica que va fort el vent i el desig se'n va encenent. Jo què feia? La taleia i he pres les ales al vent. Ningú no hi parava esment. Salto i ballo, que m'encallo si mai faig cas de la gent i visc a cavall del vent. Salta matinada, que amb mil ocells a les mans vull escampar la riuada dels meus cants. De qui era el primer cant? Mostra't, ocell de la blava, que la tonada se'm clava i tot el món fa el teu cant. Salta matinada, cada salt un pas d'abril. T'esculpiré una tonada tan folgada que un sol cant te'n dirà mil i et plouré flors com l'abril. Salta l'espurna d'un cant i s'obre una margarida dintre l'obac de ma vida. Vull el sol i em surt davant. Salta matinada, de llum faré el cant.
La delícia poètica és el fer de cada dia i de cada cosa. Només cal acollir-la, trobar-la, recuperar-la. És el contrapès de la vida actual, plena de veleïtats, de pau, sense assolir-la, però no hi regategem res. Donar és el millor de tot, i com a guardó, mirem si resplendeixen els ulls dels infants. Hem reeixit? Pobre de mi, només ells ho diran. Per ells tot, l'ànima i l'ocell de l'ànima, que és la poesia, i també la música. Aquesta música evocadora de llibertat, de viure content, de força i de gràcia degudes als nens. Aquestes són paraules de la Palmira Jaquetti, del seu conte, El peix d'or, musicat per ella mateixa. Paraules que segurament tots signarien. Bé, i ara anem arribant al final de l'acte. Abans de tot, però, voldria demanar un fort aplaudiment per l'Adrià Crespo, que ens ha acompanyat des del principi. Quan heu entrat, l'Adrià ja us ha envoltat amb aquesta música meravellosa d'en Frederic Montpou, amb festes llunyanes, no? Ho he dit bé? Molt bé. I després ens ha fet aquestes frases musicals que, bueno, t'estic molt agraïda i ens han acompanyat estupendament. Moltes gràcies, Adrià. I ara que ja estem així acabant, tenim una sorpresa que espero que us agradi, a mi m'ha entusiasmat. Tenim el cor de cambra de l'Smuc amb Nozomi Isobe al piano i en Lluís Vila a la direcció, que ens cantaran una de les cançons de Caramelles de la Paulina Jaquetti. Un aplaudiment, sisplau, també per ells. Ara 10, ara 20, donca els dits de 5 en 5. I ara Pep i Amaga, t'hauria d'amar. I ara 100, i ara 1000, qui te'n sigui ara amb un fil. I arriba un fil que volta a volta la muntanya. Digues un, digues dos, la cançó de l'enfadós. Bé, i ara sí que hem acabat. No voldria acabar això sense donar les gràcies especialment al Departament de Cultura i a tot l'equip de la Direcció General de Cultura Popular i molt especialment a l'Smuc, a la Carme Oriol i a la família i a la Guillermina que ens han acompanyat durant aquest acte. Moltíssimes gràcies i acabem de gaudir l'any Palmira Jaquetti. Gràcies.